veurem un eclipsi solar. Que xulo! A vegades la lluna tapa una miqueta al sol. Això es diu eclipsi solar. Però atenció, mai mirem el sol directament, perquè pot danyar la retina, encara que no faça mal. Així que no mires al sol. Millor veure-ho per projecció i en grup. Fes un xicotet forat en una cartolina, posa't d'esquena al sol i mira la imatge que es projecta en una altra fulla o superfície. Així ho veiem perfectament, sense mirar al sol. No valen ulleres de sol, no valen radiografies i mai prismàtics o telescopis sense filtres especials. Demana ajuda a un adult i visita a un òptic optometrista. I si vols saber com fer-ho en el teu col·le, entra en www.coocv.com/eclipse. És un consell del Col·legi d'Òptics Optometristes de la Comunitat Valenciana.